Molt bona nit. Nuclear sí o no? El debat torna a la palestra política. El Partit Popular vol frenar el tancament de la central nuclear de Cofrents previst per al 2030. Avui ha instat el govern d'Espanya a ampliar la seva vida útil. Diu el president de la Generalitat que d'ella depèn el 45% de l'energia que es consumís a la Comunitat Valenciana. Davant s'ha trobat la ministra de Ciència i secretària general del PSPB que nega el debat i assegura que el futur de l'energia passa per les renovables. Compromís diu que és una amenaça mediambiental. I dia d'explicacions per al fiscal general de l'Estat després de reafirmar-se en el càrrec, tot i la seva inèdita imputació per presumpta revelació de secrets. De matí, els fiscals de sala li han donat un suport majoritari quan els ha dit que va actuar en defensa de la institució. Però de vesprada, les explicacions no han convençut el Consell Fiscal que exigís la seva dimissió. Per unanimitat, el jurat popular ha declarat culpable de matar a colps la seva dona, Estome, veí de Torrevella. Va confessar el crim, però el juí ha tret a la llum també anys de pallisses, humiliacions i control extrem sobre Elia, la seva parella i mare de la seva filla, una xiqueta de 3 anys. Era l'home més buscat per Israel, el seu enemic número 1, i avui ha sigut eliminat. אני ניצב בפניכם היום כדי לבשר לכם שיחיא סנוואר חוסל. El mateix primer ministre ha confirmat la mort del líder de Hamas, Yahya Sinwar, considerat el servei dels atentats del 7 d'octubre. Les famílies dels hostatges reclamen que la seva mort servisca per a tancar un acord, però Netanyahu ja ha dit que el seu treball a Gaza no ha acabat. I avui Nelo ha tornat a provar sort a l'Albufera. Qui ha eixit avui a pescar també ha carregat la barca de llisses fins a no poder més. Esta nit busquem les raons científiques que expliquen estos fenòmens a l'Albufera. I l'oratge continua estant rebolicat. Este dijous és el vent el que està ocasionant problemes. Javier Miró, ratxes de vent que fins i tot en alguns punts han arribat a superar els 100 km per hora. Sí, sobretot ara, a últimes hores de la jornada, s'ha accelerat el vent de mestral a l'extrem nord i temperatures que han baixat. De fet, ara mateix s'està donant la mínima a moltes comarques de la meitat nord del territori perquè estem canviant la massa d'aire que tenim sobre nosaltres i ara tenim entre 6 i 7 graus en els municipis més alts del nostre territori. Per a demà, jornada molt pareguda a la d'avui, sense tanta probabilitat de registrar ruixats, amb cel variable i les temperatures màximes que seran prou més baixes, sobretot cap a l'interior, valors que en molts casos no passaran dels 20 graus. Cap al litoral es notarà la baixada amb valors entre els 23 i els 25 graus. Ho ampliarem tot en l'espai de l'oratge. Es una central vieja y obsoleta. Hay un acuerdo de las Cortes Valencianas para que no se prorrogue la vida de la central. Es importante dejar la energía nuclear atrás. Creemos que se debe ampliar la vida de las centrales a 60 o incluso a 80 años, que es lo que están haciendo en otros países de Europa. No podemos depender de los demás cuando podemos ser autosuficientes. Va començar allà pels anys 70 i 80 el gran debat sobre les nuclears, si torna a ser matèria de polèmica. Ara, precisament, Àlex Sanjaime, quan estem en el compte arrere precisament d'esta central, de la central de Cofrents. S'acaba la vida útil de la planta, o hauria d'acabar-se, segons els plans del govern central i d'Iberdrola, l'empresa propietària de les instal·lacions. Recordem que este any, el 2030, és la data marcada en el calendari. Cofrents va entrar en funcionament l'any 84, estava dissenyada per a tindre 40 anys d'activitat i els va complir este passat dilluns 14 d'octubre. Una pròrroga acordada pel Ministeri va situar el tancament definitiu d'ací a 6 anys. Però Cofrents no és l'única que tancarà. Estaríem parlant d'una autèntica apagada nuclear. L'aposta del govern central s'estén a tot el territori, des de la central d'Almaraz en l'any 2027 fins a Vandellós i Trillo en el 2035. Així, a la Comunitat Valenciana, el Partit Popular ha presentat avui mateix una proposició en les Corts demanant que s'allargui la vida útil de la central de Cofrents per l'energia que produeix, pels llocs de treball que genera i compta amb el suport de Vox.
La central nuclear de Cofrents abasteix i genera bàsicament el 45% de l'energia necessària i que consumim en tota la comunitat. A més, és un motor de dinamisme, de creació de treball. La defensa de la energía nuclear y de la central de Cofrentes, como de todas las demás centrales nucleares de España, forma parte de nuestro ADN, ¿no? Por tanto, lo aplaudimos y nos felicitamos. Des del PSPB, la ministra de Ciència afirma que el futur de l'energia passa per les renovables i Compromís parla de l'amenaça mediambiental que, segons ell, suposa tindre oberta una central com la de Cofrents. En el 2030 tindrem sobirania energètica a nivell de país i, a més, produirem el 10% del consum d'energia i la necessitat d'energia de tota Europa. Per tant, este model, el model de les energies renovables, és el model de futur. Diguérem en el seu dia que tindria que acabar-se en 2023, que era quan efectivament la nuclear tindria que haver ja acabat definitivament. Tenim un reactor igual que el de Fukushima. Però quin és el pes de Cofrents en l'energia que es genera a la Comunitat Valenciana? Estem parlant de quasi la meitat de la producció i de la central nuclear, el 45%. Molt per darrere venen de la tecnologia del cicle combinat, un 14%, i la resta són energies renovables, entre elles la eòlica o la solar i fotovoltaica. Una dependència considerable, podem dir, ja només 6 anys del tancament previst. El president de la Generalitat fa dies que insisteix a repensar la idea inicial i allargar la vida de Cofrents i apela als socialistes a definir-se. No podemos desprendernos del 45% de nuestra energía como si fuera limpiarnos la capa de la solapa. Es que no puede ser, es que es una irresponsabilidad. Ahora usted le pregunta al Partido Socialista y no tiene criterio sobre el asunto más estratégico con respecto a nuestra competitividad que hemos tenido en las últimas décadas. Llama la atención, ¿no? Canviem d'assumpte. Els professionals mèdics que acumulen més retard en l'assignació de cites podran ser penalitzats sense dies lliures. És una de les accions que preveu la Conselleria de Sanitat en el pla per agilitzar l'atenció als pacients en els centres de salut. Part dels facultatius ja han qualificat la mesura d'injusta. Este és el document amb les recomanacions per a reduir les demores en atenció als pacients als centres de salut. S'informarà quan hi hagi retards de més de 10 dies i el coordinador podrà valorar si es concedeix o no un permís de dies lliures al facultatiu en esta situació. Des del Fòrum de Metges d'Atenció Primària de la Comunitat Valenciana han posat el crit al cel perquè se'ls responsabilitze de les llistes d'espera. Una demora que además viene dada porque tampoco se pone solución al problema de las ausencias. Cuando una persona se pone mala, cuando tiene una baja, cuando tiene días de libre disposición o días de formación. Consideren que esta pressió sobre els metges pot afectar en la qualitat de l'atenció al pacient. Y tú tienes que dedicarle al paciente el tiempo que necesita para resolver sus problemas. A veces 10 minutos no es suficiente. Reclamen un límit en el nombre de pacients a atendre. Estem assumint 40 i 43 persones al dia. Tenim unes agendes que no tenen fi. Ens sentim criminalitzats perquè la culpa d'això no és nostra. I alerten que imposar esta classe de mesures coercitives només augmenten la frustració d'uns professionals mèdics amb agendes desbordades de pacients. La Fiscalia Anticorrupció demanava ahir la imputació de José Luis Ábalos pel cas Koldo i avui hem conegut els seus arguments. En un escrit que s'ajusta molt a l'últim informe de la Guàrdia Civil, la Fiscalia afirma que resulta difícil entendre l'operativa de la trama sense la participació de l'exministre socialista. Veu motius suficients per a imputar-lo per tràfic d'influències, pertinença a grup criminal i suborn. El pagament per afavorir presumptament les contratacions en la trama, disfrutar d'un xalet a Cádiz i d'un pis a Madrid. La Fiscalia descarta, això sí, que Ábalos intervinguera en el rescat a Air Europa. La Fiscalia apunta a Ábalos, però no veu indicis de finançament il·legal del PSOE. Avui s'ha manifestat contrària a la querella presentada per Partit Popular i ha demanat al jutge que no l'admet a tràmit. Tot això, Núñez Feijóo continua apuntant Pedro Sánchez i reclama als seus socis que l'abandonen. Anticorrupció demana al jutge Santiago Pedraz que no admeta la querella del PP contra el PSOE. Els arguments concrets no han transcendit encara perquè afecten actuacions secretes. En concret, les que du a terme Pedraz a l'Audiència Nacional contra una trama de frau en hidrocarburs. En ella està involucrat i actualment empresonat un dels noms clau del cas Koldo, Víctor de Aldama. Per això el PP va portar allí la querella per presumpte finançament il·legal. Una denúncia que no es fonamenta en investigacions policials, sinó en informacions d'un diari digital
sobre un empresari no identificat que assegura haver portat diners a la seu del PSOE. El PP continúa pensant que la querella está justificada. Hemos hecho lo que creíamos que teníamos que hacer. Lo importante no es cómo se inicia una actuación judicial, sino cómo acaba. Feijóo demana als socis de Pedro Sánchez que l'abandonen, de moment sense èxit. Le aconsejo a sus socios que revisen su posición. Dado el fracaso rotundo del Partido Popular, hay gobierno de coalición progresista para rato. És una querella basada en un bulo. El Partit Popular no té un altre projecte polític per a Espanya que el fang. A la vesprada, la majoria conservadora del Consell Fiscal ha demanat la dimissió del fiscal general de l'Estat. Este matí, la Junta de Fiscals li donava un suport majoritari i, entre mitges, Álvaro García Ortiz insistís. No se'n va a pesar de la investigació que li ha obert el Suprem per presumpta revelació de secrets. I el debat, dimissió sí o no, marca també la distància entre govern i oposició. Si este matí García Ortiz obtenia un suport majoritari de la Junta de Fiscals, esta vesprada la majoria conservadora del Consell Fiscal en demana la dimissió. L'oposició ho té clar. ¿Cómo va a poder defender la legalidad quien está imputado presuntamente por saltársela? Estamos ante un fiscal general del Estado sentado en un banquillo delante del Tribunal Supremo. Y amb un to més dur, Ayuso. Y ahora el caradura del fiscal general utilizando la televisión pública para seguir difamando. Por eso Pedro Sánchez también irá para adelante. El govern el defensa i assegura que no pot ser delicte combatre una informació falsa. Tenía que desmentir un bulo. No comparto la resolución. En segundo lugar, creo que el fiscal general del Estado hizo lo que debió hacer. El fiscal general es reafirma en els seus arguments front a una carrera fiscal dividida. Diu que continuarà al capdavant de la institució. Ni yo ni mi entorno filtramos ningún correo, es evidente. Esa es una razón por la que el fiscal general del Estado no debe dimitir. Precisament els fiscals conservadors assenyalen que la seva permanència suposa un dany reputacional per a la institució. Son 350 páginas. ¿Todo bien? Bueno, una valoración. A vosotros será lo que habíais pactado, más o menos. No, más o menos no exactamente lo que hemos acordado. L'Audiència havia citat avui els 15 processats en el cas Erial per a notificar-los la sentència. Però només Joaquín Barceló, el testaferro de Zaplana i Juan Francisco García, el cap de gabinet de l'expresident de la Generalitat, han passat este matí per la ciutat de la justícia. Els dos estan condenats, però eludiran la presó perquè han col·laborat amb la Fiscalia. Eduardo Zaplana, condenat a més de 10 anys, no s'hi ha presentat. Sobre ell, el tribunal encara de decidir si ingressa en presó o continua lliure fins a la resolució de tots els recursos. Dissabte hi ha convocada a València la manifestació València no està en venda, que els convocants volen que siga massiva. Durant el segon trimestre del 2024, el preu del lloguer a la ciutat de València va arribar al màxim històric. El lloguer mitjà es va situar en 1.700 euros al mes. És una pujada del 18,5% respecte al mateix període de l'any passat. Si ampliem el període de comparació, veiem que entre el 2015 i el 2022 l'increment del lloguer per metre quadrat va créixer un 54%. Però quina relació hi ha entre la pujada dels preus de lloguer i el mercat del lloguer turístic? Segons dades del Banc d'Espanya, on més han pujat els preus és precisament en les ciutats on l'augment del lloguer turístic ha reduït l'oferta de vivenda residencial. I la realitat és que València presenta una de les proporcions més elevades de vivenda turística de tot Espanya, el 12%, només superada per Sevilla, amb el 16,7%, i Màlaga, que frega el 24%. Davant aquesta situació, el veïnat dels barris afectats vol dir la seua. És el cas del de Patrais, que esta vesprada ha convocat una concentració. Allí ha estat Carles González. Amb aquesta cadena humana quilomètrica que envolta aquest edifici, els veïns d'ací del barri de Patrais protesten contra la construcció de 24 pisos turístics que, atenció, no estan afectats per aquesta moratòria perquè van presentar tota la documentació en regla. Moltíssims veïns, a més d'alguns regidors de l'oposició, per a protestar contra aquesta turistificació en un cas que està judicializat y que té la ferma oposició dels veïns. Aquí ya sabemos lo que va a venir, lo que van a molestar en cuanto a roturas de elementos comunes, y luego para el barrio tampoco es beneficioso. Se está muriendo el comercio local,
el futuro no es halagüeño, todo depende del futuro que queramos para nuestro barrio, para la ciudad. Este es un claro ejemplo de lo que no debemos de llegar. Un claro ejemplo en donde los vecinos han venido a este barrio a hacerse un plan de vida con toda la ilusión y todo el esfuerzo, y de golpe y de repente se encuentran con que van a vivir encima de un hotel, o encima de un apartahotel, o encima de la estación del AVE, no sabemos, porque 24 apartamentos turísticos dan para mucho. I davant d'esta situació, xoc frontal entre oposició i govern municipal a València. Els socialistes volen que s'aplique la llei de la vivenda i que es limiten els preus del lloguer. Per al Partit Popular, la solució no és limitar els preus, sinó impulsar l'habitatge públic. Volem demanar l'aplicació immediata de València com a zona tensionada i l'aplicació d'aquesta llei de vivenda, que seria molt positiva per a persones que viuen a barris com este, com a Benicalap. Que venim d'un fracàs en la gestió de vivenda de l'anterior equip de govern, però és cert que en poc més d'un any som la ciutat que més està apostant per la vivenda protegida de tota Espanya. I bones notícies per a aquells que hagin de renovar ara una hipoteca variable. L'Euríbor continua a la baixa en línia amb la decisió que ha pres avui el Banc Central Europeu d'abaixar els tipus d'interès en 25 punts bàsics. D'esta manera es queden en el 3,25%, el nivell més baix des de juny del 2023. És la tercera retallada dels preus dels diners de l'any, la segona consecutiva, motivada per l'alleujament de la inflació i per la necessitat de revertir la debilitat de l'activitat econòmica europea. Els analistes pronostiquen que no serà l'última baixada de l'any. L'Associació d'Empresàries i Professionals de València atorga un any més els Premis EVAP, una gala per a reconèixer el lideratge, la innovació i el compromís de les dones en diferents categories. Entre les premiades d'enguany trobem la jove jutgessa Marta Campo, la catedràtica Margarita Parra o la directora de l'Institut d'Oncologia Avançada, Elizabeth Arrojo. Hay que representar un personaje juez, siempre ponen a un señor mayor, muy borde, de muy mala leche, y eso pues tampoco representa la realidad. Entonces, bueno, está bien que den visibilidad a las juezas jóvenes. Yo creo que hay muchas mujeres que estamos más o menos con una trayectoria semejante, entonces lo que me siento es un poquito representante de todas ellas. Que ponga un premio que te digan que eres una persona íntegra es algo pues maravilloso, ¿no? Porque hace ver que tu trabajo se valora y se valora como ser humano. Culpable de matar a colps la dona i mare de la seva filla. És el veredicte del jurat popular en el juí contra un veí de Torrevella, un cas que ha destapat anys de pallisses, humiliacions a la seva parella, inclús fins i tot estant embarassada. Culpable per unanimitat. És el veredicte dels 9 membres del jurat popular a l'home que va assassinar d'una pallissa la seva parella el desembre del 2021. ¿Asesinaste a tu pareja? El consideren autor de delictes de lesions, maltractament habitual en l'àmbit familiar, contra la integritat moral i, el més greu, l'assassinat, amb els agreujants de traïdoria i acarnissament. La mort violenta d'Elia, mare d'una xiqueta de 3 anys, va posar al descobert les pallisses, insults, vexacions i control extrem que va patir al llarg de 4 anys de relació. La Fiscalia i les acusacions han sol·licitat al magistrat que l'assassí siga condemnat a 33 anys de presó, 3 anys menys que la petició inicial per l'atenuant de confessió. I a la Corunya continua el juí pel crim de Samuel Luiz, el jove que va morir per una brutal pallissa a l'estiu del 2021. Avui, a la sala, s'ha escoltat el testimoni de 2 dels acusats que neguen l'agressió homòfoba i assenyalen els altres implicats. Segona jornada del juí pel crim de Samuel Luiz, amb la declaració de 2 dels presumptes culpables dels 5 que són jutjats. Cati Silva i Alejandro Míguez estan en llibertat amb mesures cautelars. Silva és l'única dona acusada pel crim de Samuel i ha inculpat el seu exnòvio, Diego Montaña, i l'altre dels processats, Alejandro Freire Jumba, de l'agressió al jove. ¿Usted escucha algún insulto, escucha alguna amenaza? Sí. ¿Perdón? Sí. ¿Y qué amenaza, qué insulto? Déjame grabar a ver si te voy a matar, maricón. També Alejandro Míguez ha acusat el seu amic Diego Montaña de ser qui va començar l'atac a Samuel. Veo como Diego Montaña está como lanzando una serie de puñetazos hacia una persona que yo desconozco. Els 2 han negat la seva participació en l'agressió al jove.
En la sessió d'avui havien de declarar els dos senegalesos que van ajudar Samuel i els dos amics que l'acompanyaven aquella nit, però ho faran demà. La família d'Àngela, la jove de Godelleta ingressada en estat de coma en Tailàndia, ha aconseguit recaptar 300.000 euros en només un parell de dies. L'altaveu de les xarxes socials ha estès la crida de solidaritat. La xica va patir un greu accident de moto i, amb esta onada de solidaritat, els seus podran costejar-se fins i tot la repatriació. Así que vamos a intentar recaudar lo máximo posible para que su familia no tenga ningún problema, para que se preocupen solo en su recuperación. Crida a la solidaritat per part de diferents influenciadors i mitjans de comunicació que ha permès a la família d'Àngela recaptar més de 300.000 euros en només uns dies. Estamos muy agradecidos con todas las personas que han colaborado y en general con todos los medios que han compartido todo esto. Vora 30.000 donacions d'entre 5 i 1.000 euros per a pagar l'avió medicalitzat que Àngela necessita per ser repatriada, tot i que la família demana al govern que se'n faça càrrec. Que por favor se ponga en contacto con nosotros, que haya un poco de diálogo, que nos ofrezcan esa posibilidad de ese avión medicalizado del ejército para poder traer a mi hermana. Asseguren que en cas que finalment siga així, donaran tots els beneficis a causes benèfiques. Donaríamos hasta el último céntimo a cualquier asociación que lo necesite. Mentrestant, continuen assumint les despeses hospitalàries amb donacions de parents i amics de Godelleta. I estos són els efectes de les últimes pluges a Vistabella del Maestrat. Hi van caure 137 litres per metre quadrat. El consistori ha obert fins ara 6 expedients de danys materials. Preocupa especialment una família que ha quedat incomunicada per la destrossa de bona part de la pista que dona accés al seu mas. L'Ajuntament es planteja demanar la declaració de situació d'emergència per al municipi. El vent ha bufat avui per tota la comunitat valenciana, amb especial intensitat a l'interior de Castelló. També s'ha notat a l'Albufera de València, on la imatge ha afectat a la llacuna. Un altre efecte d'aquestes ratxes de vent ha sigut la baixada de les temperatures. A Xodos està Clara San Juan. AEMET ha activat l'avís groc per vent a l'interior nord de la província de Castelló. Nosaltres ens trobem ara mateix a Xodos, comarca de l'Alcalaten, on el vent ha arribat als 103 km per hora. Valors que no han sorprès massa el veïnat, que està acostumat que bufe fort, però sí ha sorprès els turistes. I el que sí ha sigut remarcable és que pràcticament a totes les comarques valencianes el vent, un vent de mestral, ha sorprès amb més de 60 km per hora. També destacable ha sigut la davallada de temperatures. Nosaltres ara mateix estem a uns 10 graus, però amb una sensació tèrmica d'uns 4 graus. I ja aquestes temperatures es noten pràcticament a tot el territori. Pel moment, aquestes ràfegues no han causat cap incidència i recordem que este avís groc s'estendrà fins demà al migdia. Ha fet molt de fred, sobretot quan hem arribat a dalt era insoportable. Hem pujat, hem estat un momentet, hem fet 4 fotos i m'han tingut que baixar molt a pressa perquè mos gelàvem. Sí, ha canviat un poc. Quan fa aire i plou sol baixar la temperatura. El litoral de Moncofa, a la plana baixa, tindrà 5 espigons nous que ajudaran a protegir el litoral i frenar la greu regressió marítima que pateixen les platges. Una reivindicació històrica que ara esta localitat celebra després de més de 10 anys de lluita. La Direcció General de Costes dona via lliure definitiva a la construcció de 5 esculleres entre el riu Belcaire i la platja de Camí de Cabres de Moncofa. El BOE publica avui l'aprovació del projecte per part del Ministeri de Transició Ecològica. Pot ser que començaren abans de final d'any, però també tenim en compte que són unes obres molt costoses i que hauran de parar potser en estiu. Esforç temporals i la regressió marítima han arribat a engolir fins a 200 metres i ara la distància entre el mar i aquestes vivendes és de només uns 15 metres. Durant els últims 10 anys el veïnat ha eixit al carrer per reivindicar la protecció del litoral. Después de muchos años de reivindicaciones y de lucha, y esperamos que no más tardar al año que viene veamos por aquí máquinas ya moviendo tierra. Els 5 espigons aniran distribuïts en diferents punts des de la platja Camí de Cabres fins al riu Belcaire. Aquestes esculleres són una part important de la solució per a evitar la regressió marítima. No obstant això, reclamen més. Tenim molta regressió en el que és el Grau, per una banda, i en el que és l'Estanyol. I és una reivindicació
que devem de seguir. El projecte, amb una inversió de costes d'11 milions d'euros, renovarà i tornarà al seu estat original estes platges. Que no cabem així dins. Prova i tot. Segon dia consecutiu de pesca extraordinària a l'Albufera. Avui l'única pescadora en actiu del Palmar ha tornat amb la barca totalment plena de llisses i ha parat de pescar perquè el peix no afonara la barca. Tot un dia després que Manuel Soler gravara les imatges més impactants en la història del llac, amb milers de peixos botant embogits al seu voltant. Els biòlegs del Parc Natural apunten que les llisses suposen el 70% dels peixos de l'Albufera, però asseguren que la quantitat i el comportament que van veure ahir no és gens habitual. En tot cas, per als pescadors del Palmar, suposa una oportunitat única de fer caixa. Avui, Manuel Soler encara es mostrava al·lucinat pel que va viure a l'Albufera. Hi ha gent que no ho veu una volta en la vida. Tots els peixos, un quan bota més, quan cau a l'au i aquest ruïdo que fa, pareix una mascleta en la plaça de l'Ajuntament. Era això! Va omplir la barca de llisses, 700 quilos. I avui els ha passat el relleu a Baltasar i Carola, l'única pescadora en actiu del llac. Quan han tirat a agarrar-le els tirs, jo dic, així n'hi ha molta gent, així n'hi ha molt de peix. 355 quilos, el màxim que la barca suportava sense afonar-se. Una quantitat i un comportament que començaren a notar ja fa un mes. I de repent se posava a bullir l'aigua, començaren a passar-nos les llisses per damunt el cap, a pegar-nos en l'esquena, en la cara. En esta època les llisses solen buscar la protecció del llac per reproduir-se, però la quantitat i el comportament se n'és de l'habitual. No es tan normal, no. Una concentración tan grande en un punto así en medio del lago no se suele ver. En principio no debe ser un problema para el medio ambiente. Si están aquí es porque han decidido entrar por la gola. Els pescadors apunten a la bona situació de les aigües del llac, però els experts asseguren que les llisses no són peixos bioindicadors, ja que s'adapten a qualsevol situació. Alacant acull el Longevity World Forum sobre els últims avanços en envelliment saludable. Experts, investigadors i científics es reuneixen per abordar un dels majors desafiaments de la humanitat, una vida més longeva. Fins ara l'únic antídot confirmat que hi ha contra l'envelliment és l'exercici i una alimentació saludable. The only things that truly work are exercising and eating, as little as possible, I think. Tot i que els avanços en la investigació científica han augmentat l'esperança de vida. Al laboratori tenim resultats molt bons amb animals que realment els permetem viure més temps i millor. I això podria ser gràcies a uns nous fàrmacs, els senolítics. Pienso que va a haber la pastilla mágica que lo cura todo, porque no envejecemos por una causa única. I la teràpia genètica enfocada en la longevitat també entra en xoc. Esta empresària dels Estats Units de 53 anys és pionera a sotmetre's a un tractament experimental de rejoveniment celular. Is old drugs, you might ingest them and they might hurt some of your organs and have lots of side effects and have some benefit. Whereas gene therapy, we're upregulating exactly the protein that we want for health. Un cas experimental a debat per no comptar amb cap base científica. Substàncies que no han estat validades o provades o suficientment estudiades per saber que són segures i eficaces. De moment, l'única clau a l'abast de tots i totes per a viure més, menjar un poc menys. היום הרוע ספג מכה קשה, אבל המשימה שלפנינו עדיין לא הושלמה. Hem pegat un colp al mal, però el nostre treball encara no ha acabat. Així és com Benjamin Netanyahu ha confirmat la mort de Yahya Sinwar, el líder de Hamas, l'enemic número 1 d'Israel des dels atemptats del 7 d'octubre. Yahya Sinwar és considerat per Israel el servei d'eixos atemptats i per això la seva mort és tan important. Esta és l'oportunitat per a parar la guerra, acaba de dir la vicepresidenta Harris des dels Estats Units. El mateix li demanen a Netanyahu els familiars dels hostatges. Hores han tardat a confirmar el que mostraven clarament vídeos penjats en les xarxes socials que no els mostrarem per la seva cruesa.
Israel ha eliminat Yahya Sinwar, actual líder de Hamas, i ho han anunciat amb muntatges com este i 2 compareixences gravades. מדינת ישראל. El primer a parlar ha sigut el ministre de Defensa. יחיא סנוואר. Yoav Galant ha demanat als combatents de Hamas que rendisquen i alliberen els hostatges. Ha sigut Benjamin Netanyahu el que ha anat més enllà. היום הרוע ספג מכה קשה. La guerra no ha acabat, tampoc el nostre treball a Gaza fins que els hostatges siguen alliberats, ha anunciat. Que negociï la fi de la guerra és el que li demanen precisament els familiars dels hostatges, ara que ha mort el servei dels atentats que la van provocar. This moment gives us an opportunity. Esta és l'oportunitat per a posar fi a la guerra a Gaza, ha proclamat la vicepresidenta dels Estats Units i candidata demòcrata Kamala Harris. Una guerra que mata civils diàriament. 22 persones han mort avui per un atac israelià a una escola convertida en refugi a Jabalia. La política migratòria centra l'atenció del Consell d'Europa. Els 27 negocien a Brussel·les l'aplicació d'un pacte que contempla un mecanisme de solidaritat per atendre les sol·licituds d'asil. El plantejament xoca contra el model italià, que ja ha implementat 2 centres de detenció a Albània, fora de la Unió. Deportar o acollir és el dilema que confronta els líders de la Unió Europea. L'expulsió de persones en situació irregular és l'esclavó perdut de la política migratòria, argumenta el primer ministre grec. Almenys una quinzena dels 27 comença a inclinar-se cap al model italià, ja en funcionament, amb l'ús de centres de detenció en estats fora de la Unió, com Albània. Àustria va més enllà i defèn territoris en conflicte, com Síria i l'Afganistan, com a destinacions segures. I els Països Baixos aposten per Uganda, quan el mateix govern neerlandès recomana no visitar-lo arran de les lleis en contra de la llibertat sexual. Comencen a escoltar el que reivindiquem fa anys, assegura Le Pen, líder de l'extrema dreta de França. Els seus plantejaments anti-immigració calen en partits europeus de diversa ideologia, fins i tot en governs de centre-esquerra, com el danès. El canceller alemany advertís que els centres en països tercers són una gota en l'oceà, que no són la solució per a ells perquè gestionen l'arribada de 300.000 migrants anuals. Junt amb Espanya defèn la implementació del Pacte de Migració Europeu, que inclou un mecanisme de solidaritat entre els 27 per atendre les sol·licituds d'asil. És l'última cançó de Liam Payne. Es diu Llàgrimes i no ha pogut ser més premonitòria per a l'excomponent de l'exitós grup One Direction, que ara feia carrera en solitari. La Fiscalia Argentina investiga les causes de la seva mort després de precipitar-se pel balcó d'un hotel a Buenos Aires. 911, ¿dónde es la emergencia? Tenemos un huésped que está sobrepasado de droga y de alcohol. Cuando está consciente, está rompiendo toda la habitación. És la telefonada premonitòria del gerent de l'hotel de Buenos Aires on estava allotjat Liam Payne. Y necesitamos que nos envíen a alguien urgente. Yo no sé si corre riesgo la vida del huésped. Está en una habitación que tiene balcón. Un balcó fatídic d'un tercer pis des d'on va caure el cantant. Ara la justícia argentina investiga les circumstàncies darrere de la mort i s'han donat a conèixer els primers resultats de l'autòpsia que revela múltiples traumatismes i hemorràgies provocades per la caiguda. Des del moment de conèixer-se el succés, els voltants de l'hotel s'han omplit de fans. Soy fan de One Direction desde muy chica. Significó mucho para mí. I la repercussió ha sigut immediata al Regne Unit. Fins i tot al Parlament britànic. I amb una llau de condols en les xarxes socials. Liam Payne va saltar a la fama mundial amb la banda masculina One Direction. De la seva carrera en solitari, després de la dissolució del grup, s'han conegut els escàndols i addiccions per damunt de les cançons. Un altre joguet trencat del món musical. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua inicia l'obertura de l'any acadèmic 2024-2025 amb el lliurament de les medalles que reconeixen el treball de la difusió del valencià. Enguany, esta màxima distinció s'ha atorgat al filòleg Vicent Pitarch i el grup de música Zo.
Visiblement emocionat, rebia l'escriptor i filòleg Vicent Pitarch la medalla de l'Acadèmia de la Llengua Valenciana, un guardó que premia la seva contribució i compromís a la llengua i la cultura valencianes. Més que un reconeixement a la seva trajectòria, considera que aquesta alta distinció és una mostra de l'activisme i la capacitat de resistència de la societat valenciana. Reconeixia tots els moviments cívics, aquell moviment que és tan important en tot el país de reconscienciació nacional del País Valencià i, per tant, de vindicació d'un futur digne i democràtic i obert i vivint en valencià. I això diu o ratifica compartir la distinció amb el grup de música Zoo. L'Acadèmia ha volgut reconèixer la seva capacitat de dur el valencià més enllà de les nostres fronteres, l'any que diu adeu als escenaris. Fer-ho extensiu i compartir-ho amb tants altres grups d'allò que s'anomena la música en valencià, que jo crec que els últims anys s'ha fet una tasca molt digna i molt admirable. Durant l'acte, la presidenta de l'Acadèmia, Verónica Cantó, ha demanat la complicitat del govern valencià per a velar pel futur de la llengua. Estimar el valencià no demana rebaixes ni discriminació en funció del lloc de naixement o d'habitatge. No entén d'interessos partidistes ni de colors polítics. I ha recordat que ningú pot parlar del valencià com llengua imposada perquè no es pot imposar allò que és propi. Divendres s'estrena en els cines Valenciana, el segon llargmetratge del valencià Jordi Núñez, un recorregut per la València dels anys 90 a través dels ulls de tres amigues periodistes marcades per un panorama d'alts contrastos com la ruta del bacalao, el crim de les xiquetes d'Alcàsser i la corrupció política. Anys 90 a la Comunitat Valenciana. Tres joves periodistes tracten de trobar el seu lloc a l'Espanya del progrés i les Olimpiades. Malgrat la seva il·lusió per formar part d'eixa nova modernitat renovadora, les amigues es veuen arrossegades pel sistema. Fa molt que foren tres periodistes amb tres perspectives molt distintes sobre la professió. Les tres es veuen arrossegades per un sistema que les nega, que no els permet ser elles mateixes, no els permet afirmar-se i han de trobar dintre d'aquest sistema la manera d'afirmar-se, de protegir la seva integritat, la seva dignitat i de sobreviure. Valenciana fa una introspecció política, social i cultural a través de tres dones periodistes en una època dels contrastos, com la ruta del bacalao, els traumàtics crims d'Alcàsser i la incipient corrupció política. Esdeveniments que van marcar el futur de la comunitat valenciana. Que la gent va sentir-se reflejada quan ho veia, va veure la València dels 90 i és molt interessant perquè tampoc té un tinte de sermón en ningú moment. És una pel·li amb molta oscuritat i amb molta llum i això ens representa moltes valencians. Crec que és un bon reflexe del que som. Jordi Núñez empra el poder del cinema per a navegar a través del temps en valenciana, un recorregut pel que vam ser per entendre el que avui som. Vine a Caixa Popular i fem el que millor sabem fer, raonar. Caixa Popular t'ofereix aquest programa. I en este punt anem a la reacció per a conèixer el més destacat de l'actualitat esportiva. Isabel Sánchez, endavant. Hola, molt bona nit. Està bastant conegut la memòria definitiva del nou estadi de Mestalla que va presentar el València Club de Futbol divendres passat per registre d'entrada en l'Ajuntament. La notícia l'ha publicada eldiario.es, que ha posat tots els detalls del futur camp al descobert. Com els vam avançar, es tracta d'un projecte amb 70.044 localitats, totes cobertes, però ara hem conegut a més des del model de seients previstos fins al tipus de les aixetes dels banys. En grada 2030 hem parlat amb Carlos Navarro, el periodista, que ha publicat la noticia. Hay que aclarar que esos costes son sin IVA. De lo que queda por ejecutar, porque 340 millones es sin IVA el valor total del proyecto, incluyendo lo que ya hay ejecutado, estaríamos hablando del entorno a los 180, 190 millones de euros según el proyecto. I en el terreny esportiu, el Pipo ja té la plantilla al complet, ha recuperat els internacionals, tots els esforços ja en el partit contra les Palmes. Una cita a què Mosquera arribarà amb una dosi extra de motivació. El diari italià esportiu Tuttosport ha fet pública la llista dels finalistes per al Golden Boy i el central valencianista està entre els 20 candidats a este prestigiós trofeu que des del 2003 premia el millor futbolista europeu menor de 21 anys.
I la parada lliguera no li ha vingut bé al Villarreal per a recuperar jugadors. S'acumulen fins a 9 baixes. Marcelino esperava en candeletes la tornada de baixes insígnia com Gerard i Ayoce, però pot ser que encara no es puga comptar amb ells diumenge a la Ceràmica contra el Getafe. S'afegís a més el virus FIFA que ha afectat internacionals com Logan Costa o Jeremy. Esperem que Bayern arribi com un coet per a mantenir el pols en la zona Champions. Esta vesprada en Grada 2030 hem tingut un testimoni colpidor, el de l'entrenador de l'Elche Sarabia, que va patir un accident quan inicia de ruta amb la seva bicicleta. Un cotxe va xocar amb ell. Salimos de la Nucía, tiramos hacia Polop. Uno de detrás empezó a pitar. Empezó a pitar ahí insistentemente, al final acabó dándome. Me dio en el pie, me dio en el costado, me dio en la mano, salí un poco despedido hacia dentro de la carretera. Tuve suerte de que no subía ningún coche detrás de él, creo que habría sido una desgracia muy gorda. I avui tenim doble ració de València Bàsquet. Els de Pedro Martínez han guanyat el seu duel d'Eurocup a casa contra el Reyer Venècia, el marcador molt contundent per 105-83, i les de Rubén Burgos estan jugant en estos moments el seu duel d'Eurolliga a la pista també del Venècia. Poden seguir este partit ara mateix en directe per les plataformes digitals d'Apunt tot el dia, en què poden fer-los un gran anunci, ja que esta casa retransmetrà tots els partits de Lliga com a local de les jugadores taronja, que enguany estan imparables. Comencem este mateix diumenge a les 12 contra l'Espar Gran Canària. Vine a Caixa Popular i fem el que millor sabem fer. Raonar. Caixa Popular t'ofereix aquest programa. Arribem al final d'este repàs al més destacat d'este dijous. Es deixem amb Javier Miró i la informació de l'oratge. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat i que passen molt bona nit. Adeu.